des de fa bastants anys, des dels anys 90, m'he dedicat a treballar sobre la Hannah Arendt, a traduir-la i a introduir-la. Aquest premi que m'ha concedit la Fundació Angelus Novus és per un llibre que es titula Hannah Arendt, El món en joc, i que és el resultat, d'una banda, del meu esforç per pensar a partir de l'Arendt i, d'altra banda, de la invitació de l'editorial Arcàdia a publicar-lo, del grup de pensament arendtià de la Universitat de Barcelona i de tants amics que m'han ajudat a llegir i a corregir. Estic molt agraïda per aquest premi.